Avui us explicaré un conte que està darrere meu. Es diu Ali i Rambolín. Comencem. Ali i Rambolín cada nit actuaven en un país diferent. Aquest és Ali i aquest és Rambolín, un elefant i un camell. Quan s'acabava el circ, tancaven i s'apagaven els llums. Els tancaven a la seva gàbia i s'anaven a dormir. Era un lloc brut, fosc i trist. Passaven l'enclau i bona nit. Que trist és això. Ali i Rambolín, un cop tancats, s'ajeien i s'adormien, ben arraulits. Que els tanquin en una gàbia, allò és molt trist. Un dia, des del palau, va arribar un gran anunci. Queden prohibits els animals del circ. I els artistes van dir: com ho faran sense ells? Uah! Ali i Rambolín no podien estar més contents. Per fi serien lliures i no haurien d'actuar mai més a cap circ. L'endemà mateix van traslladar a Ali en un preciós oasi on podria refrescar-se sempre que ho desitgés. I es menjaria tots els dàtils que li vinguessin de gust. I a Rambolín el van portar a viure al costat d'un riu. Es podia banyar quan volgués i es menjaria tota la fruita que hi havia al voltant. Cada dia Ali estava més trist. No es capbussava mai a l'aigua perquè li faltava alguna cosa. El seu amic Rambolín semblava que ho podria tenir tot, però en canvi sentia pena. Una pluja fina va caure per tot el poble, per tot el país. Però no era pluja, eren els plors de Rambolín. Tot el que volia ho podia tenir en aquell lloc preciós, però li faltava alguna cosa. Un dia van anar a buscar Ali. El van fer entrar en una gàbia i allà el van fer tristir una mica més. Va fer un llarg viatge i els seus plors es barrejaven amb una pluja fina que queia per tot el país, cada cop més espessa, fins que va arribar en un lloc preciós al costat d'un riu, envoltat de flors i fruites. En retrobar el seu amic, la tristesa va marxar. Al seu costat era feliç. Ara sí que ho tenia tot. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha fos.